Jo penso que és important que en un incendi d'aquestes característiques, d'aquesta magnitud, no hem tingut, sortosament, cap pèrdua humana. Sabeu que bombers nostres van estar molt a punt de veure compromesa la seva vida. Van viure una situació realment complicada, realment difícil. No n'hi ha hagut pèrdues humanes que lamentar i també felicitar-nos perquè la integritat, diguem, dels municipis, més allà me pareix que d'una finca de municipi de Begís, però tot el que ha sigut el bé físic, material de les cases, de les poblacions, ha sigut també mantinguda i me pareix que això també, dins del que ha sigut aquest gran debacle i aquesta gran desgràcia, felicitar-nos i donar les gràcies també, perquè va ser ahir on els bombers van lluitar.